accions per promoure la ciutat i els seus recursos turístics, en el sentit que hem estat analitzant que els visitants que ha rebut la ciutat aquest darrer 2015 han baixat considerablement, també ha baixat el nombre de passatgers a l'aeroport de Reus, i en el passat Consell General de l'Agència de Promoció de la Ciutat es va presentar el Pla Estratègic de Comerç i Turisme que havia elaborat el Parc Científic, Tecnològic i de Turisme i Oci de la Universitat Rovira i Virgili, i hem observat que s'hi centrava exclusivament en el comerç. Nosaltres pensem en altres recursos que té la ciutat. Per saber de quins recursos disposem, bàsicament de patrimoni, ja sigui en sentit ampli, patrimoni arquitectònic, patrimoni intangible, patrimoni gastronòmic, patrimoni cultural, els festivals, etc., juntament amb l'oferta comercial que té la ciutat, doncs havíem d'explotar-los. I per saber quins recursos disposem s'havia d'elaborar una guia que actualment encara no existeix, una guia oficial de tots els recursos turístics dels quals disposa la ciutat. I a partir d'aquesta guia anar-nos oferint a tots els operadors que puguin estar interessats en venir a visitar la nostra ciutat. Fins i tot, com Girona o Lleida, inverteixen molt en publicitat per promoure les ciutats, nosaltres no hi invertim prou i creiem que hi ha un públic que s'hi centraria sobretot en Barcelona ciutat i la zona metropolitana, que és un públic familiar que podria estar interessat en el que realment la nostra ciutat ofereix i que normalment sempre ha mirat cap al nord i quan ha mirat al sud ens ha saltat per alt i se n'ha anat més cap a Terres de l'Ebre. Creiem que aquest enfocament potser valdria la pena treballar-ho i és per això que proposem aquesta moció.